Aquests dies, per tant, ens reuneix la segona edició del MedCat Days i en aquest marc a mi m'agradaria fer explícit que el gran objectiu de Catalunya, el gran compromís del govern de Catalunya, és treballar pel progressiu establiment d'una macroregió mediterrània en el marc de la política de cohesió i de la política de cooperació territorial europea i que continuem treballant per aquesta Mediterrània i aquest projecte compartit. Moltes gràcies. Thank you.